Bueno, com ens seiem? Aquí. Jo el que digui la Cristina, que és la que fa és la que controla del... Val, així? Se'm sent bé? Sí? Val. Doncs bon dia a tots i a totes, els que esteu aquí i sobretot els que ens esteu seguint per streaming, que sou la majoria. Jo soc l'Olga Margalef i parlo com a portaveu de la campanya Confinem els cotxes, recuperem la ciutat. I avui ens acompanyaran en aquesta roda de premsa 4 ponents més, 2 dels quals intervindran telemàticament via vídeo, que són el doctor Álvar Agustí, que és pneumòleg de l'àrea de recerca d'inflamació i reparació en les malalties respiratòries de l'Hospital Clínic, la doctora Carla Avellaneda, neuròloga de l'Hospital del Mar, investigadora també a l'Institut d'Hospital del Mar d'Investigacions Mèdiques, i el doctor Joan Esquí, presencialment aquí al meu costat, doncs el doctor Joan Escarrabill, pneumòleg del programa d'atenció a la cronicitat de l'Hospital Clínic, i el doctor Marc Newhausen, investigador de l'Institut de Salut Global i director de Planificació Urbana, Medi Ambient i Salut d'aquest centre de recerca. Aquesta campanya, aquest acte d'avui, aquesta roda de premsa, el que pretén és presentar com en aquest marc de la campanya Recuperem la ciutat fem pública una carta que ha estat recolzada per més de 150 professionals del món de la salut i del món de la recerca en l'àmbit de l'epidemiologia, i és una carta dirigida als alcaldes i alcaldesses dels nostres municipis que demana restriccions contundents del trànsit de la ciutat, de les ciutats i els pobles, per reduir la contaminació atmosfèrica. Vivim en un model de mobilitat molt insostenible en termes energètics, en un context de crisi climàtica, perquè és una principal font d'emissió de gasos d'efecte hivernacle, però a més és un model que ens condemna a milions de persones a Catalunya a respirar un aire que és perjudicial per la salut i que no compleix la normativa o les directrius de l'Organització Mundial de la Salut. Molts col·lectius i entitats, col·lectius de més de 13 ciutats catalanes i amb l'adhesió de més de 650 entitats vam llançar aquest abril aquesta campanya Confinem els cotxes, recuperem la ciutat. Ara mencionaré les ciutats que hi participen: Girona, Lleida, Tarragona, Santa Coloma de Gramenet, Cardedeu, Vilanova i la Geltrú, Sant Cugat, Mataró, Premià de Mar, Sabadell, Granollers, Mollet i Barcelona, perquè veieu que és àmpliament respaldada pel territori català. I el que posem sobre la taula és una reivindicació històrica de molts moviments veïnals, de moviments per la mobilitat sostenible, però que creiem que en el context d'aquesta crisi que hem viscut de la Covid pren més sentit i urgència que mai,
Per què? Per començar, perquè certs estudis internacionals estan començant a demostrar o a apuntar que la simptomatologia de la Covid s'agreuja en la població que ha estat exposada a nivells alts de contaminants. També la taxa de contagis sembla ser que és més alta en zones amb elevada contaminació i també perquè ens està portant a un moment en què ens fa repensar com vivim l'espai públic, com vivim la mobilitat i, per tant, un moment també on s'està posant la salut al centre de tota decisió col·lectiva i, per tant, creiem que és un moment en què cal tenir en compte en aquesta nova mobilitat, aquesta nova normalitat o com li vulguem dir, que la contaminació atmosfèrica també és un problema a solucionar. Creiem que hem d'apostar per un desconfinament o un nou pensar de l'espai públic que ens protegeixi del virus, però també ens protegeixi del principal condicionant de salut ambiental de les nostres ciutats, que és la contaminació atmosfèrica. Recordar que aquests impactes adversos de la contaminació recauen de forma molt més contundent sobre la població més vulnerable, que són els infants i la gent gran, però també la gent en situació de pobresa. Aleshores, el que aportem avui és un suport amb dades, amb experiència i amb coneixement de causa de 4 professionals de l'àmbit de la salut que ens aportaran més dades sobre aquesta urgència i gravetat. Sense més dilació, els hi passo la paraula i començarem, si us sembla, veient els dos vídeos de les persones que participen telemàticament, que són el doctor Álvaro Agustí i la doctora Carla Avellaneda. Moltes raons, algunes molt òbvies. La primera és que respirar aire brut no pot ser bo per ningú. Des d'aquest punt de vista, tradicionalment sabíem que els malalts grans amb malalties respiratòries cròniques es veien molt afectats per la contaminació. De fet, durant el confinament del Covid, com la contaminació ha baixat, aquests malalts han estat sorprenentment bé. Esperava que tinguessin molts problemes, alguns malauradament han tingut, però no tots. El canvi, però, és no mirant a la gent gran, sinó mirant als nens. Els nens estan creixent, s'estan desenvolupant i respirar aire contaminat fa que aquest creixement i desenvolupament no sols pulmonar, sinó també cardiovascular o neuronal estigui alterat, no sigui a l'adequat. Per tant, lluitar contra la contaminació és un element absolutament imprescindible. El virus està aquí i hem de continuar sent extraordinàriament curosos, pel que fa referència a la pandèmia. Baixar la contaminació sempre és bo, com pandèmia, sin pandèmia. Per tant, hem de lluitar perquè el dia que puguem, quan abans millor, l'aire de la ciutat sigui el millor possible. Bon dia a tothom. Primer de tot, vull agrair l'organització que m'hagi donat l'oportunitat de participar i donar suport a aquesta iniciativa necessària per vetllar per la salut dels ciutadans i ciutadanes amb residència o que no sigui contra la conselleria de ciutats. La contaminació atmosfèrica és un gran problema de salut pública. Ho és en els passats anys i ho seguirà sent sense actuacions sobre el fons de forma contundent de l'activitat. Com ja s'ha parlat del doctor Agustí, la contaminació atmosfèrica té un impacte en la funció pulmonar i les activitats mèdiques. Des de la meva experiència personal, però, sembla que els efectes en el sistema respiratori són potser els que més coneixen o intueixen menys altres trets als ciutadans, potser perquè és més intuïtiu per als efectes que pot tenir en l'acció de la però crec que és cosa desconegut encara avui en dia, fins i tot per als professionals sanitaris, malgrat la contundent evidència que tenim al respecte, és l'impacte que té la contaminació de malalties cardiovasculars i cerebrovasculars. Les malalties cardiovasculars són la primera causa de mort a nivell global. El 2016, per exemple, aproximadament 1 milions de persones van morir d'aquestes malalties, el que representa el 39% del total de totes les morts, i d'aquesta, el 85% va ser pel·lícules o per l'impacte global. És reconeguda la importància de tractar i tenir uns hàbits de vida saludables.
regular, no fumar, no sortir de fora, fer una dieta saludable, tot això per prevenir la malaltia. També sabem la importància de tenir una adequada cura dels factors de risc clàssics, la pressió arterial, la diabetis, el colesterol. Pel que no és tan conegut és que la contaminació atmosfèrica és a dia d'avui un factor de risc ben establert i reconegut per les principals societats científiques. I el temps és important. Igual que podem aplicar mesures de prevenció o mesures per reduir i així modificar el risc que suposa el consum d'alimentació, de diabetis o de colesterol, també podem prevenir i modificar el risc que suposa la contaminació atmosfèrica. Ja m'ho he presentat, jo soc psicòloga i soc investigadora de l'Hospital de Mar i la meva recerca es centra en l'estudi de l'impacte de les activitats en l'energia de Després el tema que domino és el que m'agradaria donar-vos algunes dades més concretes. He parlat dels factors de risc de les malalties vasculars i de la contaminació genètica. Per que us feu una idea, pel que respecta a l'ictus, més d'un 90% del dia s'atribueixen factors de risc que es poden prevenir o modificar, entre els quals inclouen la salut de les. De fet, només a la contaminació se li atribueix un terç del total de la càrrega. La malaltia que no és obligat part de ser la segona causa de mort per l'hospital, és també, i crec molt important destacar, la primera causa de discapacitat. I repeteixo, un terç de la càrrega d'aquesta malaltia, és a dir, un terç dels nens perduts, bé per mortalitat o bé per discapacitat per ictus, s'atribueixen a la contaminació atmosfèrica. Aquest que estem relevant de la contaminació atmosfèrica d'ictus, però que també és important per altres malalties cardiovasculars, com per exemple l'infart del miocardi, el podem entendre en part per la reunió de la població exposada. La recerca que s'ha dut a terme en els últims anys ens ha ensenyat que els efectes de la contaminació atmosfèrica sobre els ictus poden ser reconeguts en exposicions a curt com a llarg termini. A curt termini, la contaminació actua com a desencadenant d'ictus. Això vol dir que l'exposició als nivells de contaminació en un dia concret es tradueixen en un major risc de patir ictus en els següents dies. Aquest fet va poder ser recollit en un estudi que va dur a terme a la ciutat de Barcelona, més en concret a la Residència on van veure un increment d'un subtibulat d'ictus, que és la relacionat amb l'esclerosis, en les 48 hores de risc exposats en nivells de contaminació. Aquest efecte com a desencadenant de la malaltia també s'ha descrit, per exemple, en el miocardi o l'urgència. En l'exposició a llarg termini, és a dir, si estem exposant durant molt de temps anys a nivells de contaminació elevats, el que hem vist és que a part d'augmentar el número d'individus als quals se diagnostica ictus, en llocs concrets, també comporta un augment de les morts. És en aquest punt on m'agradaria destacar un estudi recent que s'ha dut a terme als Estats Units, on s'ha arribat a demostrar que la relació entre mortalitat per totes les causes i contaminants ambientals es manté fins i tot a nivells d'exposició inferiors als considerats com a exagerats. Hi ha incògnites, això està clar, no ho sabem tot, i esperem que ens arribem a conèixer millor quina és la relació directa de la contaminació o fins i tot de contaminants específics en concret. De debò també arribem a conèixer quina és la relació dosi i resposta i probablement ens plantegem al dia de demà quins són els nivells de seguretat. Però el que està clar és que hi ha evidència més que suficient per actuar en la reducció de la contaminació i de la reduir l'impacte. Aquesta reducció de la contaminació en l'àmbit urbà ve lligada a la reducció d'emissions del trànsit. I és que, a més, reduint el trànsit no només estarem reduint els nivells de contaminació de les ciutats, sinó que a més estarem reduint un altre factor que també és molt important i del que cal obtenir més evidència del seu impacte en salut, que és el soroll. El soroll del trànsit afecta també la salut cerebrovascular. Es calcula que un de cada 5 ciutadans d'Europa estem exposats a nivells per sobre dels recomanats per l'Organització Mundial de la Salut. Tornant a Barcelona i tornant a l'ictus, un estudi recent del nostre grup de recerca va observar que el soroll té un impacte en el tracte de l'ictus. De manera que el nostre estudi va veure que els pacients que patien ictus que havien estat exposats a nivells de soroll elevats tenien fins un 30% més de risc de patir un ictus greu respecte a aquells pacients que havien estat exposats a nivells més baixos. Ja veieu que la meva intervenció és centrada sobretot en els efectes de la salut cerebrovascular, però no m'agradaria acabar sense mencionar que els efectes de la contaminació atmosfèrica van més enllà. Com a neuròloga, vull destacar l'evidència que hi ha també sobre els efectes en moltes malalties neurològiques, sobretot malalties neurodegeneratives com el Parkinson o la demència. I també, com òbviament han estudiat persones de necessitat de salut global, l'impacte rellevant que té en el desenvolupament cognitiu.
individuals i infants. M'agradaria poder parlar en profund de tots aquests aspectes, crec que el temps s'ho mereix, però a més espero haver aconseguit transmetre la necessitat d'iniciatives com la que expressem avui i els potencials efectes positius que s'hi poden traduir en salut, en aquest cas en salut cerebrovascular, però també cardiovascular i altres malalties neurològiques. Com a metgessa, com a investigadora, però sobretot com a ciutadana, confiem esforços recuperats. Val. Doncs agrair al doctor Agustí i a la doctora Avellaneda aquestes seves intervencions a distància i a continuació passo la paraula al doctor Joan Escarrabill. Hola, bon dia. Gràcies per convidar-me a aquesta roda de premsa una mica esotèrica i estranya perquè hi ha pocs éssers humans aquí davant, però són les circumstàncies, oi? La relació de la contaminació amb el pulmó és òbvia, no? I el pulmó està en contacte directe amb el medi ambient. Només la pell i la conjuntiva estan en aquestes situacions de contacte directe. Respirem i movem 6 litres d'aire cada minut i, per tant, sembla que aquesta relació és òbvia. Jo no podré dir gaires més coses de les que ha dit el doctor Agustí, però voldria enfatitzar tres aspectes. Un és la relació directa entre el pulmó i la contaminació. El segon aspecte que voldria comentar és el fet que la contaminació afegeix factors de risc per no tenir bona salut. I la tercera, voldria comentar alguna cosa sobre les solucions. L'impacte sobre el pulmó, ja ho ha dit el doctor Agustí, l'impacte sobre el pulmó és a les criatures, afecta sobretot el desenvolupament del pulmó. Quan naixem, el pulmó no està desenvolupat del tot i el pulmó arriba al seu màxim desenvolupament als 20 anys. Si hi ha una colla de factors que afecten aquest desenvolupament, voldrà dir que aquestes persones... Això no s'ha de fer mai, Disculpeu, El creixement del pulmó voldrà dir que aquestes persones no arribaran mai al màxim desenvolupament i, per tant, començaran la cursa de 10 metres enrere o començaran molt més tard. La contaminació afecta les malalties cròniques. Hi ha bastantes evidències que suggereixen que l'impacte de la contaminació, els pics de contaminació, anuncien descompensacions al cap de 2 o 4 dies de que s'han produït aquests pics de contaminació i, per tant, tenim una evidència molt directa amb això. Això té impacte en el consum de recursos, això té impacte en els ingressos dels pacients i té impacte en la mortalitat. I el tercer aspecte relacionat amb les malalties respiratòries, està clar que la contaminació té relació, les partícules tenen relació amb el càncer de pulmó. Jo crec que no es necessiten gaires arguments per veure que la contaminació afecta el pulmó, però voldria fer un èmfasi especial amb la contaminació com a factor de risc afegit. El factor de risc més important per tenir mala salut és la pobresa, però si nosaltres hi anem afegint factors de risc, aquesta possibilitat de mala salut s'incrementa. Ja és ben conegut l'aforisme de que a Barcelona i a moltes ciutats 5 parades de metro representen 5 anys menys d'expectativa de vida, és a dir, néixer a les Corts o néixer al Raval són 5 anys menys d'expectativa de vida, però és que la contaminació, encara que algú diu que afecta la ciutat, no afecta homogèniament a la ciutat. Hi ha zones de la ciutat més afectades que altres. Quin impacte té això? Bé, d'una manera indirecta, per exemple, nosaltres, a Barcelona Esquerra, a la part esquerra de Barcelona, hem vist que la taxa de pacients amb oxigen a casa és el doble a la zona franca que a Sarrià. I, per tant, l'acumulació de factors de risc segur que té impacte sobre la salut de les persones. I la solució? Home, la solució no és màgica, no? És a dir, que nosaltres, quan abordem des del punt de vista de les malalties respiratòries el tema de la contaminació de l'aire, entenem que no s'hauria de posar o de situar al marge de la catàstrofe ecològica global. Això forma part d'un dels elements d'aquesta situació en la qual ens veiem aquí abocats, de la crisi climàtica, o com li vulgueu dir.
El Zizek, el filòsof Zizek, en el seu llibre Pandèmia, cita Bruno Latour, que ens explica que la crisi del coronavirus és una mena d'assaig general de la crisi climàtica que ens vindrà a sobre. O sigui que, d'una banda, aquests factors que es van afegint, la pobresa, la contaminació atmosfèrica, el coronavirus, aquí han generat coses bastant comunes. Són problemes que afecten a tothom, la contaminació afecta a tothom, com el coronavirus, té impacte sobre la salut, té impacte econòmic i sobre el benestar de les persones i, a més, incrementa les desigualtats. Això ho extrapolem a la contaminació, però podríem parlar també de la pandèmia del coronavirus. I això no ho arregla el mercat. És a dir, aquest tipus de problemes no és un problema de dir, bueno, això ja ho veurem, les forces del mercat ho arreglaran. Em sembla que calen iniciatives actives per resoldre aquests problemes. I Recuperem la ciutat és una d'aquestes iniciatives que va en aquesta direcció. El que tampoc hauríem de pretendre és que la solució d'un problema complex la tenen els especialistes o els experts. Els problemes complexes no els arregla una persona especialitzada en resoldre complexitat. És a dir, la complexitat només es resol a partir de l'aproximació multidisciplinària. I aquí és on jo crec que aquest tipus d'iniciatives són importants perquè barregen moltes perspectives, barregen la perspectiva tècnica per una banda, però també barregen la perspectiva social, que són els valors que tenen les persones i les prioritats que posen les persones, i barregen els polítics que han de prendre decisions. I, per tant, a mi em fa l'efecte que aquest tipus de projectes, sobretot si s'avaluen els resultats, són molt importants per anar en aquesta direcció. Hi ha gent que diu que el segle XX va ser el segle de l'aigua, és a dir, que es va purificar l'aigua i que es va donar accés a aigua neta a moltíssima gent. Jo potser el que esperaria és que el segle XXI, almenys sobretot d'una manera molt ràpida, al començament del segle XXI, fos el segle de l'aire net, de l'aire bo i per tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Joan, per aquest relat molt inspirador, que ha tocat moltes tecles, i li passo la paraula al Marc. Gracias, Olga. Hablo un poco más de contaminación del aire, pero también otras cosas en la ciudad. Muchas ciudades tienen altos niveles de contaminación del aire, pero también de ruido. Y también tienen los efectos de islas de calor, con las altas extremas temperaturas y faltas de espacios verdes y actividad física. Todos son perjudiciales para la salud. También las ciudades son grandes emisores de CO2, uno de los principales factores detrás de las crisis climáticas, que es muy importante también ahora. Uno de nuestros estudios recientes ha demostrado que hay casi 3.000 muertes prematuras en una ciudad como Barcelona, relacionada con la planificación urbana y también con el sistema de transporte. Sabemos que la contaminación del aire causa, por ejemplo, como hemos oído, enfermedades pulmonares, cardiovasculares, pero también el diabetes, cáncer de pulmón, pero en los adultos, pero también en los niños como asma infantil, y reduce el desarrollo cerebral de los niños. Por eso es un gran problema, pero también las otras explosiones son importantes también. También parece que la contaminación del aire aumenta el riesgo de COVID-19. Hemos visto algunos estudios que cuando los niveles de contaminación son más altos, hay más riesgo de COVID. Y también sabemos que la actividad física es buena para el sistema inmunitario y puede reducir el riesgo de COVID. Por eso la actividad física es importante también. Por lo tanto, debemos reducir los niveles de contaminación del aire y el ruido y los efectos de isla de calor y aumentar los espacios verdes y la actividad física en las ciudades. COVID-19 tiene un gran impacto en nuestra ciudad. Las medidas de transmisión importantes para reducir la transmisión son la higiene, como sabemos, llevar las manos, el
la distancia social y también el uso de mascarilla, particularmente fuera. So, para la distancia social necesitamos más espacio público en nuestras ciudades para que las personas puedan mantener la distancia. Ahora muchas veces no hay suficiente espacio. Por lo tanto, necesitamos crear más apoyo para caminar, andar en bicicleta y también necesitamos más infraestructura. So, creo que en general necesitamos ciudades con menos coches y motos y más transporte activo y transporte público, no solo para la ciudad como Barcelona, pero para la área metropolitana. ¿Qué son algunas de soluciones? Hablo 2 o 3 soluciones. Primero, sabemos que existe una relación entre la planificación urbana y el modo de transporte que las personas eligen. Por ejemplo, cuando hay mucho más espacio para los coches, la gente usará el coche. Cuando hay más carriles bifis, la gente utiliza más los bicis que hemos visto. El coche aquí, como en Barcelona, utiliza alrededor del 60% del espacio público en Barcelona, pero solo representa alrededor del 24% del modo de transporte. So, como en Barcelona, 3 de cada 4 viajes en Barcelona son por transporte activo o público, pero cuando miras en la ciudad, piensas que todo el mundo va con coche. So, necesitamos crear más espacio para la gente y menos para los coches y crear una ciudad más sostenible, pero también habitable y saludable y en una economía local y circular, creo. Por ejemplo, la introducción de super-IAs. Hay una propuesta para introducir 502 super-IAs en la ciudad. Puede reducir el tráfico, la contaminación del aire, el ruido, los efectos de la isla de calor y aumentará los espacios verdes y la actividad. Hemos estimado en el IAS Global que introducir los super-IAs, los 500 super-IAs en la ciudad, puede reducir el número de las muertes prematuras en casi 700 por año. Es un gran número. Además, creo que los nuevos desarrollos de viviendas y barrios, hablamos ahora de un plan para el Fórum, por ejemplo, debe ser sin coches y debe tener buenas conexiones, transporte público y reducir el tráfico, la contaminación del aire y el ruido y mejorar la sostenibilidad, la habilidad y la salud de la ciudad. Hay ejemplos, por ejemplo, Vauban, un barrio en Friburgo, en Alemania, es un barrio sin coches, es posible. Deberían crearse más carriles bifis para los ciclistas, con carriles para ciclistas en cada carretera. Ahora, como creo que en Barcelona, por ejemplo, hay 2.000 kilómetros de calles, pero hay solo 200 kilómetros de carriles bifis, son un poco por ciento. También deberían crearse más carriles bifis para toda la área metropolitana, porque ahora no hay una red de carriles bifis. También las ramblas son muy populares. Yo vivo en Poblenou y la rambla de Poblenou es llena de la gente y por eso creo que necesitamos crear nuevas ramblas y crear una red de ramblas en las ciudades. Posiblemente puedes also pensar para cerrar importantes calles, carreteras con muchos coches que no necesitamos, como la Vía Latana, y para conectar el Born y el Gótico. Creo que es muy interesante, es el concepto de ciudad de 15 minutos, que es ahora, por ejemplo, para París, que dice que las personas tienen que vivir dentro de 15 minutos a pie de su hogar. Trabajar, tiendas y otras actividades dentro de 15 minutos. También el mixo de suelo es muy importante, donde el área
que tienes la residencia, trabajo y tienda muy cerca, creo. También otros conceptos son ciudades sin coches o como las superías. Una otra propuesta que podemos ser beneficio para la salud y también para la sostenibilidad y habilidad de la ciudad es reducir la velocidad del tráfico motorizado a 30 km/h. Porque es de reducir la contaminación del aire, el ruido, también los accidentes y mejorar la sostenibilidad, la habilidad y la salud. Sabemos que cuando hay un accidente entre un coche y un peatón o un ciclista a 30 km/h, el peatón tiene 90% de posibilidades de sobrevivir, pero a 60 km/h solo es 10%. Podemos reducir la severidad de los accidentes. También reducir la congestión y la aceleración rápida del tráfico que causa mucha contaminación del aire. Otras propuestas son crear más zonas verdes con más árboles en las calles, porque sabemos que reducen las temperaturas y los efectos de salud de isla de calor. Tengo algunas otras propuestas, pero podemos hablar un poco más tarde de esto. Gracias. Vale, moltes gràcies, Marc. I bé, jo, a mode de tancament i també per reforçar el missatge que donem des de la campanya, només destacar que com heu vist, les dades són contundents, són demostrades, afecten diferents àmbits de la salut. Estem parlant de que la contaminació atmosfèrica provoca patologies respiratòries, però també cardiovasculars, neurodegeneratives i també càncers. I estem parlant que això és un problema de salut pública i ambiental de primer ordre. Però alhora és una amenaça evitable, és a dir, que hi ha milers de casos de malalties i de morts prematures que es podrien evitar si prenéssim les mesures adequades, com han explicat els doctors que han parlat prèviament. Estem parlant que l'Agència de Medi Ambient Europea quantifica que hi ha unes 400.000 morts prematures a Europa, només considerant un sol contaminant, que és el PM2,5, que són les partícules més petites. I que això té greus efectes també, com s'ha mencionat, sobre l'economia. El que contrasta és la gravetat del diagnòstic i la certesa que es té del diagnòstic amb la paràlisi institucional i política que estem visquent en les darreres dècades. Com s'està ometent aquest problema greu i no s'estan aplicant les mesures necessàries. Nosaltres el que demanem és una resposta urgent. Com he dit al principi, creiem que és un moment propici en el sentit en què estem replantejant-nos la mobilitat i la manera en què vivim l'espai públic arrel d'aquesta dramàtica pandèmia que ens ha tocat viure i creiem que el cost d'oportunitat per actuar serà molt més alt en un futur si no ho fem ara. El canvi modal que demanem, nosaltres aquí han sortit especialistes que han estudiat abastament la ciutat de Barcelona i s'han donat moltes dades de la ciutat, però recordar-vos que és una campanya que llancem des de moltes ciutats catalanes on es comparteix la problemàtica de l'espai públic i de la qualitat de l'aire. El que demanem és un canvi modal cap a modes més sostenibles que passa per incentivar el transport públic, restringir l'espai públic, que avui en dia està dedicat al cotxe i a la moto, i facilitar la mobilitat activa de vianants i bicicletes amb recorreguts segurs. El pla de xoc que demanem comença per conquerir calçades i destinar calçades senceres a tots els carrers i accessos a les ciutats a la mobilitat sostenible a vianants i bicicletes i moltes més propostes que tenim, algunes les ha plantejat ja el Marc, que podem desgranar amb les preguntes. Recordar que aquesta millora en salut no només és millora en salut física, sinó també en salut mental, i que treure els cotxes, restringir el trànsit dels carrers, pacificar, també s'ha demostrat en molts exemples en ciutats i barris que beneficia l'economia local, el petit comerç i per tant també suposa una millora econòmica d'aquesta economia de proximitat. Anunciar-vos també que a la tardor aquesta campanya Confinem els cotxes, recuperem la ciutat tornarà amb més força, amb accions a les diverses ciutats simultànies per exigir valentia als nostres alcaldes i alcaldesses
i també exigir entesa entre administracions en l'àmbit metropolità quan és necessari i autonòmic per abordar el problema. Sí que és cert que hi ha alguns municipis que han començat a aplicar algunes mesures en aquesta direcció, però de moment s'han demostrat massa tímides, insuficients, ja que la qualitat de l'aire encara està molt lluny de ser l'esperable. I res més, només acabo agraint als professionals de la salut que han signat aquesta carta i sobretot els que han volgut avui posar veu també i donar suport públicament a la campanya. Com us deia abans, són unes reivindicacions que fa molts anys que treballem moltes entitats veïnals, entitats que treballen per la mobilitat sostenible, pels camins escolars, entitats molt diverses, i avui estem molt agraïdes de que aquests professionals hagin posat la veu i també ens hagin acompanyat amb aquesta roda de premsa i en les futures accions que esperem desenvolupar. I amb això acabaríem les intervencions i no sé si hi hagués alguna pregunta, les podem anar responent. Podeu obrir el torn de preguntes. Tenim un botó de la mà. Us en tenim un pas una a una. Hi ha una cosa que m'he descuidat de dir. Sí, se'm sent, no? Sí. Que és que la carta en qüestió que he anunciat, no he dit on la podeu trobar. La podeu trobar a la pàgina web recuperemlaciutat.com, on podeu trobar totes les entitats adherides, podeu trobar les accions que hem fet fins al moment, un vídeo promocional, etc. També hi trobareu la carta dels professionals del món de la ciència i la salut i amb les signatures corresponents. Ja està? No hi ha preguntes. Bueno. No hay? Doncs espero que us hagi semblat d'interès i que pugui sortir aquest tema als mitjans. Seguirem treballant perquè així sigui.